Bueno, Jaume, et presento la casa dels meus papis i la que serà casa teva fins que trobem un altre lloc on anar. Me cago en l'hospedrer. Però això és gegant, Rafael. Sí, bueno, està bé. Com que està bé? En ma puta vida he vist una casa així, jo. Home, normal, si t'has criat a una granja. Hosti, però jo aquí em perdré, eh? No pateixis, ara t'explico el funcionament. Quin funcionament? Mira, et presento en Jeffrey. Bon dia, senyor. Bon dia. Qui és? És el majordom del primer pis. Si et perds per la zona del menjador, cuina, etc., doncs li envies un WhatsApp amb la teva ubicació i et vindrà a buscar. Entesos? Com que el majordom del primer pis? Quants en teniu? Tenim 3 pisos, per tant, 3 majordoms. Collona, quin gasto? Tranqui, tampoc els hi paguem tant. 10.000 eurillos al mes, aprox. La mare que em va parir. Però si això ho guanyo jo en 2 anys? Bueno, doncs això és del primer pis, no te l'ensenyo sencer perquè si no, no acabaria mai. Et passaré un mapa via satèl·lit perquè t'orientis i ja està. Com un Google Maps de casa teva? Sí, Jaume, exactament així. De veritat, com es nota que ets de poble. Hosti, tu, en aquell sofà hi cap casa meva. Bueno, Jaume, anem al pis de baix, vinga. Si espera, que no em vull perdre. Bueno, Jaume, doncs aquí tenim la sala de cinema, També posarem un gimnàs d'aquí poquet que quedarà super de cookie. Collona. Ai, per cert, et presento a en Joffrey, que és el majordom del pis de baix. Bon dia, senyor. Però que ell no és en Jeffrey. No, és d'en Joffrey. S'assemblen perquè són germans. Collons, si s'assemblen. Són clavats? Vinga, anem al pis de dalt. Bueno, doncs aquest és el pis de dalt, que hi ha la ofi, hi ha 3 habitacions. Aquesta és la teva habitació. Hosti, tu, si hi ha lavabo i tot dintre de l'habitació. Sí, clar. No pixaràs al balcó. Collona, si hi ha balcó. Mare meva. Sembles un nen petit al PortAventura. Ai, per cert, Jaume, et presento en Joffrey. Bon dia, senyor. És el majordom del pis de dalt. Vols dir que no són el mateix, tant el del primer pis com el de baix? Com aquest? Que no, pesat, que són trillizos. De verdad, Entesos. Bueno, et deixo aquí perquè t'acomodis. Qualsevol cosa ja saps. WhatsApp. Entesos, sí, d'acord. I gràcies, Rafael? De res, Jaume. Que vagi bé. Mai m'hagués imaginat que el capitalisme m'agradaria tant. Però és que m'estan entrant ganes de jugar al pàdel i tot. A veure si m'estaré convertint ara en un Rafael 2. Hosti, tu, però aquí el lavabo, per favor. Però això és gegant? Sí, aquí poden fer 3 pisos. Es poden fer aquí. I per favor, però quins armaris? Però això què és? Si aquest llit, que n'hi caben 5 persones en aquest llit, per favor. Bueno, per disfrutar una miqueta, tampoc passa res, no? Vaig a disfrutar-ho una miqueta. Està bé això, Guaita, tu. Ai, que bé, tu. Hosti, que és gran. Però on és el final? Quina meravella. El 25 de desembre, fum, fum, fum. El 25 de desembre, fum, fum, fum. Si canto el vers, sisplau, paga'm un dineral. No puc dependre més de la lotària del Nadal. No necessito més mitjons, sisplau, regala'm els bitllets, m'agraden de tots els colors. La morata del